Els refugiats. Hi havia una vegada una família que vivia en un poble de Sud-amèrica. Aquest poble està al costat de la platja i té bon clima. La gent era molt feliç perquè tenien menjar, però com eren rics en petroli, tenien molts conflictes amb altres països. Aquesta família, que era de classe mitja, estava formada per la mare Natàlia, el pare Jordi, que tenia una filla que es deia Carla, i una gosseta que es deia Moon. La Carla estava banyant-se a la piscina i els pares estaven fent una barbacoa. De sobte es va veure un avió i quan menys s'ho esperaven l'avió va deixar anar una bomba. Sorpresos van mirar cap al cel. Estaven molt espantats. Van veure com queia una bomba cap a casa seva i quan menys s'ho esperaven van sentir una gran explosió. Després d'uns segons bloquejats, el pare de la família va reaccionar a crits i amb empentes va fer que tothom es pugés al cotxe. Vinga, noies, correu, correu! Ah! I un cotxe es va parar al mig de la carretera. I no van dubtar en començar a disparar. A la nit van arribar a una platja i van veure un senyor que venia a pateres i es va demanar 500 euros. La mare, el pare, la filla i la gosseta van pujar a la barca. Tot seguit van arribar els dolents i van sortir del cotxe un senyor molt alt. Els hi va dir: jo sóc el llac l'aplastador. Però ells no van baixar de la barca i es van anar. Després de 2 dies de passar gana i molta por, van arribar a una platja. El pare, la mare, la Carla i la gosseta i van dir: estem salvats! Vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. Fi.